Estic molt contenta amb la distinció que aquest any ASEM Catalunya em fa, no a mi personalment només, sinó també com a representant de la Sindicatura de Greuges de Barcelona. Ens sentim molt satisfets amb aquesta distinció, que us en dono les gràcies a tot el jurat que ho ha decidit. Esteu fent una gran tasca, durant molts anys he compartit amb vosaltres moltes hores, moltes festes també. El vostre problema, la vostra situació, la vostra entitat sempre ha demostrat un gran acompanyament per a aquestes persones que pateixen aquestes malalties i ara em sento molt satisfeta de fer un esgraó més en aquesta entitat. Moltes gràcies. Convido a totes les persones que em pugueu veure abans que el dia 10 de novembre estigueu presents a la Casa del Mar, perquè és una festa molt bonica, és una celebració que comparteixo i que penso que per tothom pot ser molt interessant. Moltes gràcies. Nosaltres, des de la Sindicatura, seguirem compartint els vostres problemes, les vostres necessitats i ja sabeu sempre on ens trobareu. Gràcies.